Hola a totes i a tots, estem aquí en aquest lloc tan magnífic que és el Teatre Lliure de Barcelona i anem a l'estrena d'una obra de teatre anomenada Paisajes para no colorear, que va sobre nou xilenes. No estic parlant del Golden Suárez contra el Sevilla, sinó de nou noies xilenes que parlen sobre les violències que s'han d'enfrontar. Anem a veure i a veure com en sortim. És preciós aquest lloc. Estic enamorat. Realment entro amb unes expectatives molt altes perquè trobo que és una cosa molt interessant el fet d'entendre una mica el conflicte que està passant ara a Xile i crec que mitjançant aquesta obra ens ho podem transmetre i saber més del tema. Vull dir, vamos bien. Les entrades estaven al nom de la Juliana. Què passa? L'obra comença a les 8 i són les 8 i no ha arribat. Està fent tard com de costum. Esperem que vingui corrents perquè si no es quedarà fora. Doncs res, Juliana, no has arribat, tenim les teves entrades aquí, les deixem a l'acomodador i tu quan arribis les vens a buscar i si no et quedes sense veure l'obra. Juliana, per favor, és que ens conviden a l'estrena i tens tants ovaris d'arribar tard. Oh, vip. Uau, aquest lloc és preciós. Oh, mama, ara buscar el nostre lloc. A veure, grada 1, fila 5, seient 2. Què t'ha semblat? O sigui, he acabat plorant, ha estat... O sigui, és una obra duríssima. És que la gent està massa impactada perquè ha descobert que existeix el patriarcat. I no sé, he acabat molt destrossat. Però bueno, d'això es tractava l'obra, de fer-me pensar, de fer-me reflexionar i de fer-me sentir el que sentien elles. Ja t'esperaves tot això o t'ha sobtat? No, m'ha sobtat molt. Vull dir, m'esperava conèixer el tema de l'obra, però m'ha... No sé, m'ha tocat molt, diguem-ne. Era com que estaven explicant tot el que han viscut elles i que és això, o sigui, has de tenir molt de valor per fer-ho. Bueno, primer de todo, felicitaros, porque he salido con la piel de gallina y, o sea, ha sido increíble. ¿Cómo os sentís haciendo esta obra? Súper feliz, representaba a muchas niñas y a muchas mujeres también. Una carga muy fuerte de emoción, pero felices de poder hacerla. No, libre, totalmente libre de expresar lo que sentimos por primera vez, decir todo sin que nos interrumpan, entonces, bien. Yo creo que todas nos sentimos identificadas con alguna historia que representamos porque no solo somos nosotras en el escenario, sino que son miles y miles más y no solamente adolescentes de Chile, sino de todo el mundo.